Mercadona s'està consolidant com a centre logístic de primera magnitud i hub alimentari del Mediterrani, i les xifres així ho demostren. 4 milions d'euros de benefici durant el 2013, un 8% més que l'any anterior, i una previsió d'incrementar aquest any els beneficis en un 13%. Entre les causes d'aquestes bones dades, la reactivació empresarial dins de Mercadona i l'augment d'activitat del Servei d'Assessoria Internacional. Hem estat a Xina, hem vingut aquí i estem molt a prop de tancar l'acord. Tenim dos projectes ja presentats en ferm. No tots es guanyen. Ens aporta a Mercadona, jo crec, doncs altres valors més qualitatius, no? El prestigi de les nostres instal·lacions, el portar el nom de Mercadona i, per tant, de Barcelona. Per aquest 2014, Mercadona preveu invertir 8 milions d'euros per continuar millorant. Entre les actuacions previstes destaca la construcció d'un aparcament amb 300 places i 6 punts de càrrega elèctrica, així com la modernització del mercat central del peix i del de fruites i hortalisses.